És oficial que ha començat el Nadal! Però tot i que sigui el teu primer Nadal a la granja, no cal que et tornis boja. Bon dia! Aquí els encanta el Nadal. Papa! Oh! Gràcies per quedar-te la Clara per Nadal. Sí. Què és això? Però no has decorat la casa. No m'ho puc creure. Podem aconseguir-ho, oi que sí? Podem fer que sigui Nadal a Cattle Hill! Faré que aquest Nadal sigui meravellós! Oh, que guai! Oh, què és això? D'on n'ha sortit? Deu ser la caseta del nom. De debò us penseu que hi ha un nom a Cattle Hill? És clar que hi ha un nom. Però no. Mira, li agrada. Si tu m'ajudes, et donaré tantes farinetes com tu vulguis. Més? Ja t'ho has menjat tot? Farinetes. No, ja n'has tingut prou. Jo no he fet res. Només donar-li farinetes. Farinetes! Quantes farinetes? 2 o 3. Oh, que soles. Que soles! És un nom molt poca vergonya. Has creat un nom d'allò més violent. Oh. On t'has ficat? Ai, tinc pipi ara mateix. Perdoneu, això només són gasos. Farinetes.